amunt. Bé, Toni? Espineta, vinga, prou, vinga, avall, amb el foc. La Mariona, al camp. Ràpid, vale, i amunt, diners, alhora, diners i alhora, i amunt, vinga, entre els dosos, ben finets. Aquí ningú fluixa, Està tot dalt, nois? Està clavat. Està bé. Entren dosos col·locats. Vinga, dosos davant. Ningú, Ivan, Dueñas, Taravilla, Lucas i el Gallard. Recordeu un parell de coses. Deixarem un temps, manilles sobretot, els cordons, que tot el folre estigui posat. Fotem-hi 5 sentits, que si s'aguanta de baix, de dalt està fet. I tothom, aquí darrere, els de fora, tothom a la pinya. Entre quart. Vinga, va. Sense perdre més forces de les necessàries, Aquí ens col·locant. Vinga, sisens. Més sol. Dos records. Fa 15 dies, o fa 3 setmanes, a Tarragona, a Santa Tecla, us en recordeu. Nosaltres 4 de 9 amb l'Agulla. La vella 4 de 9 amb l'Agulla. Vam començar a muntar el peu del 3 de 9, que l'Alpera i l'Aleix van dir 3 de 9 amb l'Agulla. El crit que vam fotre nosaltres, aquell castell no podia caure mai. Mai podia caure. Com el 3 de 9 que vam fer l'any passat al Camp Nou, no podia caure mai. Estàvem tan mentalitzats que no podia caure mai. Durant el record, fa 2 anys el concurs a Tarragona. Us en recordeu aquell 4 de 9? Pugem en segon, pugem en tercer. Avall.
Una cosa és que xiulin a l'entrar a la plaça, perquè no es poden veure, es pot respectar. Però que xiulin al Baixón Castell, això no passa. M'entens? M'enteneu? Llavors què va passar? Jo anava a les segones mans, amb el Xavi Escrivà de primeres, hi havia l'Ignasi. I quan va baixar, jo li vaig dir, va, hauríem de pensar perquè aquests països no es mereixen veure un 4 de 9. I l'Ignasi, us en recordeu? No, això no. Ara el descarregareu. Aquell esprit de l'Ignasi. Així ens hem d'arribar al punt. Vinga, només volia dir això. Guanyarem perquè som els millors. Puntualitat. A mi m'agradaria que tothom que pugui vingui amb autocar. I no puntual, que entri amb la colla. A l'hora, 9:45. Entrada i vista. No ens feu patir. No ens feu patir. Molt important. Ojo a l'hora de fer les pinyes. Ojo. Tenim 20 minuts per muntar-les. Si les muntem, el temps va corrents. L'any passat amb el 4 de 9 em sembla que vam quedar a 1 minut de passar ronda. Vam tenir d'anar a buscar-ho aquí al bar o alguna cosa passar. A partir de la tercera ronda ja no es pot moure ningú, perquè moltes ja han acabat i tot va molt més de pressa. Penseu que moltes ja han acabat i passaran colles que passaran rondes i de seguida ens tocaran nosaltres. Tinguem-ho en compte. Important, faciliteu la feina amb el de pinya. Tothom ja sabem on anem. Fora nervis. Sobretot, fora nervis. És un concurs de 5 rondes. Pot passar que la tercera amb una colla vagi per davant nostre. Nosaltres pas a pas, castell a castell, i ja arribarem. Repetiu que ja arribarem. Vale? Una altra cosa, el màxim de concentració. Sobretot el màxim de concentració. La gent del tom, la pinya, el forro, les manilles, ja ho veieu, aquests castings amb agulles són la clau. No valen, ja ho he dit abans, no valen carregats. Carregats no valen, El castell del mateix grup passa per sobre, Sortim de 4 de 9 amb l'agulla. 7 de 9 amb l'agulla. 2 de 8. Aquests dos estan per definir, o 4 de 9 o 3 de 9. Anem els dos, no sabem qui dirà un de l'altre. És una mare que us va parir. Som molt bons tots plegats. Molt bons, tots. De l'últim que apreta fins al canal. Som molt bons. I fem nosaltres no ho fa ningú. No deixem el braç de torçar, no hi ha rival. No hi ha rival. Perquè sou els millors. Com he dit el joc, a Tarragona demostreu. Si ho convé ens sorrarem.
la plaça de Grau. Aquí és la plaça de Grau. Ja no m'ho veig. Perquè ens tenen moltes ganes. Digue'ns Soleran. Soleran només entrar. Hòstia, he donat en Pere això que donar. No he donat a la plaça. Tingueu clar. Si anem amb la piràmide cap aquí, ho guanyarem el temps. Tingueu clar. Som els millors. Tingueu clar. Caminem amb el millor tot. Tingueu clar. Tenim la millor pinya, el millor foros, el millor maniet. I ho hem demostrat sempre